evitar el despoblament, afavorir que hi hagi innovació i relleu generacional a tots els nostres pobles i a les nostres explotacions agrícoles, ramaderes i pesqueres del país, això només es pot fer si hi ha dones que puguin desenvolupar-se professionalment i a nivell personal plenament en el món rural i marítim. I per fer-ho necessitem no només que les dones ens empoderem i estiguem més que predisposades a participar en els llocs de decisió, sinó que tota la societat treballem junts en aquest objectiu i que plegats, homes i dones, participem a l'hora de decidir les estratègies i les accions que necessitem com a país per superar els grans reptes que té la nostra societat, que van des del canvi climàtic fins a aquest necessari relleu generacional o la implementació de noves tecnologies o la diversificació econòmica i trobar models de negoci cada vegada més sostenibles, viables i competitius. Ho hem de fer plegats, les dones som estratègiques i necessàries i estem més que capacitades per participar en totes les decisions i en tots els anhels que té de futur el nostre país.